Bona tarda. Gràcies a totes i a tots per ser aquí. Gràcies als companys de la premsa. I gràcies a Destino per organitzar aquest acte que manté la solemnitat i la solera, malgrat les circumstàncies Omicron, que són diferents de les de l'any passat i segurament també seran diferents les de l'any que ve a veure. És un honor per mi rebre el Premi Josep Pla. És un honor, també és un repte. Un honor per l'altíssim nivell de la llista de premiats històrics, des de Terenci Moix, Baltasar Porcel o Teresa Pàmies, però també fins a guardonats més recents que admiro, que llegeixo amb fruïció sempre que puc, tant en llibres com a la premsa, com Empar Moliner, Rafael Nadal, Carme Riera, Antoni Bassas, o per fer-ho encara més compromès per mi, amb la gran Maria Barbal, que va guanyar la darrera edició d'aquest premi. El Josep Pla també és un repte, perquè és un premi a un gènere literari en el que pràcticament m'estreno, la narrativa memorialística. Gairebé m'atreviria a dir que ratllant la novel·la. Ja sabeu tots que jo sóc, de fet, periodista, cronista de l'actualitat més immediata i, en tot cas, els llibres que he publicat fins ara són assajos de política internacional, de política catalana. Per tot això, entenc el Josep Pla com un vot de confiança, més que no pas un premi, com un impuls, una borsada per donar-me ànims i assenyalar-me un camí que encara té molt per explotar. Per això vull agrair al jurat que m'hagi fet confiança. Gràcies a Montse Barderi, a Laia Aguilar, a Antoni Pladevall, a Marc Artigau i a Glòria Gasc per creure en la Vall de la Llum. Creure en aquesta història que neix de l'àmbit familiar i íntim i que donar-li una empenta com aquest premi serà, doncs clar, una gran notícia i un gran regal. I quina és aquesta història? Què és la Vall de la Llum? El motor d'escriure aquest llibre va ser la mort del meu avi en una residència geriàtrica durant la primera onada de la Covid. Vaig voler deixar constància de com havíem viscut la crueltat del comiat en solitud durant el confinament. He escrit aquest llibre com una teràpia compartida per tota la família. He fet servir la memòria com una font de consol. La meva gran sorpresa ha estat que durant el temps en què he treballat en aquest text he trobat en el meu avi algú que volia ser recordat, que volia transcendir. Això converteix aquest llibre en un relat ple de detalls, en un recorregut personal molt acolorit, amb un fresc d'episodis i estampes familiars, personals i fins i tot polítiques de l'època, perquè el meu avi havia deixat un llegat, una voluntat d'explicar-se. En les seves pròpies paraules, espero que quan ja no hi sigui, se'm recordi durant un temps amb una mica d'amor. Doncs això, la Vall de la Llum evoca la vida del meu avi, que és la història d'un temps, d'un país. Són els deliris i les desmemòries de l'avi quan pateix els estralls de la senilitat, el que em porten a investigar el seu passat, les arrels profundes del seu passat. És un homenatge a una generació sencera d'homes i de dones que van sobreviure a una guerra quan eren nens i que han hagut de fer front a una pandèmia des de les residències geriàtriques ja al final de la seva vida. La compilació d'una vida que va estar gairebé la totalitat del segle XX, que m'han portat a descobrir secrets de la meva família, però també a revisitar Canet de Mar, el paisatge de la meva infantesa. A través del meu prisma particular, retrato un poble i una família que podrien ser els de qualsevol. I és que per mi, com per tothom, la família és el primer trencaclosques de la vida. Tant si encaixem com si no, la resta de peces segueixen allà, estableixen relacions, sentiments i dependències. Són sempre transcendents. Se sobreposen fills i pares d'èpoques diferents que actuen després amb tota naturalitat entre ells. Ells són les meves arrels. Per això vull agrair el suport del meu pare i les meves ties, Victòria, Teresa i Glòria. Sense ells, res d'això tindria sentit. Aquest llibre, com us deia, és sobre la meva família passada i m'ha fet pensar molt en la meva família actual. M'adono que sóc afortunat de comptar amb el meu marit, l'Eugeni, i amb els meus fills, l'Elias i la Joana. També els meus pares i els meus sogres. Sense ells, sempre i en tot, no hauria pogut dedicar-me a escriure aquestes pàgines, sobretot en aquest esprint final del llibre que han estat els 2 últims anys de pandèmia que ens ha tocat viure. La Vall de la Llum és el meu poble durant els últims 100 anys, però és també tot Catalunya, plena d'oportunitats i tanmateix cruel. Des del 1900 i poc fins ara, parlo d'un poble de canyes, de vent i de fang que desperta la modernitat a través d'experiències violentes, amb secrets i episodis dramàtics. És la història d'una família,
d'origen pagès que acaba obrint-se en un món que es transforma a gran velocitat. Això, ja ho sabeu tots, la vida i la feina de periodista m'ha portat a veure món, a viatjar molt, a viure en capitals internacionals per fer de corresponsal, també d'enviat especial, però és a la Vall de la Llum on es troben les arrels del meu paisatge. Moltes gràcies.